Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia a tothom, molt benvinguts i benvingudes a aquest acte de presa de possessió dels nous membres i també de la presentació de la memòria 2016 de la Comissió Jurídica Assessora. En primer lloc té la paraula el senyor Joan Vidal, secretari del Govern de la Generalitat, que farà lectura del decret 59-2017 de cessament del senyor Enric Argullol i nomenament de la doctora Maria Mercè Arnaculleta i Gardella, nou membre de la Comissió. Decret 59-2017, de 13 de juny, de cessament i nomenament de membres de la Comissió Jurídica Assessora. L'article 3, apartat 3 de la Llei 5-2005, de 2 de maig, de la Comissió Jurídica Assessora, en la redacció donada per la Llei 13-2008, de 5 de novembre, de la Presidència de la Generalitat i del Govern, estableix que el Govern nomena els membres de la Comissió per un període de 6 anys, renovable per un altre de 6 anys, i se'n fa la renovació per terços cada 2 anys. L'article 6, apartat 1, lletra B, estableix que els membres de la Comissió Jurídica Assessora en perden la condició per causa de renúncia per escrit adreçada al president o presidenta. El senyor Enric Argullol i Morgades ha presentat la renúncia per escrit a la condició de membre de la Comissió Jurídica Assessora i el Govern ha de procedir al nomenament d'un nou membre que el substitueixi. Atès el que disposen els preceptes esmentats a proposta de la consellera de la Presidència i d'acord amb el Govern, decreto, article 1, el senyor Enric Argullol i Morgades cessa com a membre de la Comissió Jurídica Assessora i se li agraeixen els serveis prestats. Article 2, es nomena membre de la Comissió Jurídica Assessora la senyora Maria Mercè d'Arnaculleta i Gardella amb les obligacions i els drets inherents al càrrec. Barcelona, 13 de juny de 2017, Carles Puigdemont i Casamajor, president de la Generalitat de Catalunya, Neus Munté i Fernández, consellera de la Presidència. Prometeu ser fidel a la Constitució, a l'Estatut d'Autonomia, a les lleis i a les institucions de Catalunya, exercir el càrrec de membre de la Comissió d'acord amb la vostra consciència i guardar secret sobre les deliberacions de la Comissió? Sí, ho prometo. Moltes gràcies. Felicitats i benvinguts. Gràcies. Molt bé. Decret 58-2017, de 13 de juny, pel qual es nomena el senyor Francesc Esteve i Balaguer, director del Gabinet Jurídic de la Generalitat de Catalunya. De conformitat amb el que estableix l'article 26H de la Llei 13-2008, del 5 de novembre, de la Presidència de la Generalitat i del Govern, a proposta de la consellera de la Presidència i d'acord amb el Govern, decreto, article únic, nomenar el senyor Francesc Esteve i Balaguer, director del Gabinet Jurídic de la Generalitat de Catalunya, amb els drets i deures inherents al càrrec. Barcelona, 13 de juny de 2017, Carles Puigdemont i Casamajor, president de la Generalitat de Catalunya, Neus Munté i Fernández, consellera de la Presidència. Segons la Llei 5-2005, l'article 3.2 de la mateixa de 2 de maig de la Comissió Jurídica Assessora diu: són membres nats de la Comissió Jurídica Assessora el director o directora del Gabinet Jurídic de la Generalitat i el director o directora de l'Institut d'Estudis Autonòmics. Prometeu ser fidel a la Constitució, a l'Estatut d'Autonomia, a les lleis i a les institucions de Catalunya, exercir el càrrec de membre de la Comissió d'acord amb la vostra consciència i guardar secret sobre les deliberacions de la Comissió? Prometo. Gràcies.
Tot seguit pren la paraula el doctor Albert Lamarca, president de la Comissió Jurídica Assessora. President de la Generalitat, consellera de la Presidència, consellera de Governació, consellera de Justícia, senyor secretari del Govern, president del Consell de Garanties Estatutàries, senyores i senyors, molt bon dia. La Comissió Jurídica Assessora de Catalunya presenta avui en aquest acte públic al Govern de la Generalitat i a la societat a qui serveix la memòria de l'òrgan corresponent a l'any 2016. La Comissió, que exerceix les funcions d'un Consell d'Estat a Catalunya, compleix així amb les previsions normatives que ho estableixen des de ja fa més d'una dècada. I ho fa en aquest Palau de la Generalitat, seu tradicional del Govern de Catalunya. L'any 2016, del qual fem memòria, ha estat el de la presa de possessió d'un nou president de la Generalitat i de la conformació d'un nou govern a Catalunya. A les decisions normatives d'aquest executiu, en exercici de la potestat reglamentària, ha assessorat jurídicament la Comissió mitjançant els seus dictàmens. La Comissió ha modificat la seva composició l'any 2016 i han estat 6 els membres que han donat el relleu a 6 nous juristes. Els antics i els nous membres cal reconèixer i agrair la bona feina feta per la institució. Aquest agraïment el significo en el nom dels anteriors presidents, el senyor Josep Enric Revés i Soler i el doctor Tomàs Font i Llobet, durant el mandat dels quals la Comissió s'ha consolidat, millorat i enfortit. En aquest acte d'avui donem també la benvinguda a 2 nous membres de la Comissió, a la doctora Maria Mercè d'Arnaculleta i Gardella, qui pren el relleu del doctor Enric Argullol i Morgades, amb una llarga trajectòria de servei a les institucions del país, i el senyor Francesc Esteve i Balaguer, qui com a membre nat passa a ocupar el lloc de la senyora Margarida Gil i Domènech, qui l'ha exercit amb gran dedicació com a directora del Gabinet Jurídic. La memòria que es presenta recull l'activitat de la Comissió durant l'any precedent, amb especial atenció a la funció consultiva portada a terme i a la doctrina jurídica que en resulta. Aquesta memòria ha estat elaborada pel personal de la Comissió sota l'atenta i decidida coordinació de la secretària general, la senyora Francesca Mas i Casanovas. A tots ells cal fer-ne avui també l'esment i l'agraïment públic. L'activitat consultiva de la Comissió durant l'any 2016 s'ha mantingut a grans trets en una línia de continuïtat a la d'anys anteriors, amb algunes variacions destacables. La Comissió ha emès un total de 344 dictàmens, una xifra inferior als 397 dictàmens de l'any 2015 o als 446 del 2014, però clarament superior als 284 dictàmens de l'any 2011, variació que segurament s'explica pels ritmes que marquen les convocatòries electorals, tant a la Generalitat com al món local. D'aquests 344 dictàmens aprovats en 45 sessions plenàries, el 20% ho han estat sobre disposicions generals, els decrets del Govern i les ordres de les conselleres i els consellers. De la resta de matèries, la responsabilitat patrimonial constitueix també enguany més de la meitat de l'activitat consultiva de la Comissió, amb 184 dictàmens, prop d'un terç dels quals que provenen de les administracions locals. En aquesta matèria, tan important en l'activitat de les administracions públiques, els expedients fan referència majoritàriament a la responsabilitat derivada de la prestació dels serveis sanitaris, de la conservació i manteniment de les vies públiques i del funcionament dels serveis urbanístics municipals. La xifra total reclamada en els expedients de què ha conegut la Comissió ha estat de 108 milions d'euros. Destaquen també les revisions d'ofici per nul·litat de ple dret de disposicions i actes administratius, amb un total de 47 dictàmens. Quant a contractació pública, organització territorial i recursos extraordinaris de revisió, les consultes dictaminades han estat moltes menys. I totes tres sumades no arriben al 12% del total. En darrer terme, durant l'any 2016, la Comissió ha dictaminat, a petició del Govern, sobre una consulta facultativa. Tots aquests dictàmens la Comissió els ha emès sense exhaurir el termini legal ordinari de 2 mesos en un 90% dels casos, mentre que en el 10% restant s'ha hagut d'ampliar el termini. En 7 ocasions, les administracions han sol·licitat que el dictamen s'emetés amb reducció de termini per raó d'urgència. La Comissió exerceix la funció consultiva envers les administracions públiques de Catalunya i singularment ho fa en relació amb el món local, d'una manera creixent.
Un 28% dels dictàmens emesos ho han estat a petició d'ajuntaments, diputacions, consells comarcals o altres ens locals catalans, mentre que el 72% restant ho han estat a petició dels departaments de l'Administració de la Generalitat. La comissió actua en control de la legalitat de l'activitat administrativa, amb la doble funció d'assessorar les administracions i de garantir el dret dels ciutadans a la correcció del procediment i de la resolució adoptada. En aquesta actuació, la comissió té coneixement directe de l'activitat jurídica del país en l'àmbit del dret públic, tant per part de les administracions com pels dels particulars, i pot constatar la qualitat dels serveis jurídics del conjunt de les administracions catalanes. En un país, Catalunya, que històricament s'ha distingit com una nació amant de les lleis, amb un alt sentit de justícia i de respecte a les normes jurídiques. Pocs països al món han donat tant al dret com al nostre. La memòria detalla també les altres activitats portades a terme per la Comissió durant l'any. En destaca la difusió de la doctrina mitjançant el Portal Jurídic de Catalunya, en el qual ja s'han publicat retrospectivament prop de 7.500 dictàmens fins l'any 2000, i és una eina cabdal imprescindible pel coneixement del dret català. Enguany s'ha implementat el desplegament d'un aplicatiu informàtic anomenat SIGGE, que permet la tramitació electrònica dels expedients. S'ha iniciat també la gestió de les peticions i de la tramesa dels dictàmens en format electrònic mitjançant la plataforma EACAT, l'extranet de les administracions públiques de Catalunya. En darrer terme, durant l'any 2016, la comissió ha organitzat i participat en diverses jornades d'estudi, d'entre les quals destaca la visita al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el març del 2016, i l'assistència a les terceres jornades internacionals de la funció consultiva organitzades pel Consell d'Estat de Luxemburg. En tota aquesta activitat desenvolupada, la comissió ha comptat amb 28 treballadors, els quals cal afegir els dos becaris de recerca i 13 estudiants universitaris que han fet pràctiques a la institució. El pressupost total ha estat de 2.751.000 euros, corresponent al pressupost prorrogat de l'any 2015, del qual s'ha executat el 94%. El llibre que avui presentem es clou amb diversos estudis monogràfics sobre la doctrina de la comissió, obra de l'equip de lletrades i el responsable d'estudis i recerca. En primer lloc, s'estudia la funció consultiva facultativa de la comissió. Tot seguit, s'analitza la incidència de la Llei de Transparència 19-2014 en el procediment d'elaboració de disposicions generals, la qual ha establert noves formes de participació ciutadana i l'obligació de fer pública la documentació associada al projecte normatiu, els informes i les memòries. Les lleis estatals 39 i 40-2015 d'1 d'octubre també hi han incidit, com ara amb l'obligació d'aprovar un pla anual normatiu. Hi ha un estudi sobre l'activitat normativa en matèria educativa, dut a terme durant l'any 2016. S'analitza també la importància del tràmit d'audiència en els procediments de revisió d'ofici i de resolució contractual. El d'audiència és un tràmit que posa en valor el principi jurídic segons el qual no es pot adoptar cap decisió sobre una persona sense que sigui escoltada, ni sense que tingui l'oportunitat de conèixer el fons de l'assumpte i delegar i provar tot allò que consideri convenient en defensa del seu dret. No sempre les administracions porten a terme correctament aquest tràmit qualificat, la qual cosa pot comportar la nul·litat del procediment. També es presenta un estudi sobre la incoació dels procediments de revisió d'ofici i un altre sobre l'incompliment de les obligacions essencials com a causa de resolució dels contractes. L'anàlisi de la doctrina de la comissió es clou amb tres treballs sobre responsabilitat patrimonial. Un referit a la responsabilitat per la prescripció de medicaments, un altre sobre la manca d'informació als pacients com a dany moral autònom i el darrer, tocant a la responsabilitat patrimonial per l'adopció de mesures de protecció de menors. Uns danys que difícilment l'administració pot reparar amb una quantitat de diners. Aquest 2016 ha vingut marcat en l'activitat de les administracions públiques per l'entrada en vigor de les esmentades lleis estatals 39 i 40-2015 sobre procediment administratiu comú i règim jurídic del sector públic. Aquestes lleis s'autoqualifiquen en la major part com a bàsiques i imposen a la Generalitat d'adaptar-hi la cabdal llei 26-2010 del 3 d'agost de règim jurídic i de procediment de les administracions públiques de Catalunya, en un termini que és prest a vèncer. Malgrat les importants limitacions competencials imposades, cal recordar la importància d'aquesta llei en el sistema del dret públic català,
com també la de la precedent i pionera Llei 13-1989. I escau avui aquí recordar encara el projecte de llei reguladora dels recursos en les vies governatives i contenciosa administrativa de 1934, preparat pels juristes de la Comissió Jurídica Assessora Republicana. Aquest projecte contenia propostes normatives molt avançades per l'època, d'acord amb les millors solucions en dret comparat i amb especial sensibilitat per garantir els drets dels ciutadans, els quals aleshores havien adquirit pròpiament aquesta condició i abandonat la de súbdits. La llei no es restringia només a la matèria dels recursos, sinó que contenia també regulacions precises sobre el procediment administratiu en general. D'entre els recursos inclosos, cal esmentar l'anomenat recurs de queixa, per denunciar el retard en la tramitació d'un expedient per part de l'administració. També el recurs d'il·legalitat contra els reglaments del govern que infringeixen la llei i encara els recursos per excés de poder i per desviació de poder. En aquest projecte de llei, hom hi ha volgut veure un precedent de les dues lleis estatals de règim jurídic i de procediment administratiu de 1957 i 1958, que paradoxalment també aleshores proclamaven el principi de legalitat. L'imperi de la llei en un estat amb dret però sense drets. Aquesta, com tantes altres iniciatives virtuoses d'aquells anys, no va poder arribar a perfeccionar-se. El govern de la Generalitat commemora enguany els 40 anys del retorn del president Tarradellas i del restabliment de la Generalitat restaurada l'any 1931. Per la comissió es compleixen els 85 anys de la creació, l'octubre del 1932, pel president Macià, tot just aprovat l'Estatut. El primer encàrrec que va rebre la comissió fou el de preparar el projecte de llei de l'anomenada Constitució Interior, que propicia un valent i digne vot particular de Maspons i Anglesell, per entendre que no es podia qualificar de Constitució la llei d'una autonomia sotmesa a una altra sobirania. El projecte originari d'Estatut reconeixia el seu preàmbul al dret a la autodeterminació i en l'article primer definia Catalunya com un estat autònom dintre la República Espanyola. L'article segon s'afirmava que el poder de Catalunya emana del poble i el representa la Generalitat. Amb l'Estatut, Catalunya havia renunciat a la declaració unilateral d'independència proclamada el 14 d'abril per contribuir al projecte d'una república espanyola, moderna i de progrés. El projecte d'Estatut, anomenat de Núria, fou plebiscitat en referèndum l'agost del 1931 per més del 99% dels vots i amb una participació del 75% del cens. Però les Corts de la República el van modificar i devaluar considerablement, en contra de la voluntat majoritària dels catalans, que no va ser respectada, d'una manera que encara ressona. En començar aquesta intervenció, m'he referit al fet que l'any 2016 ha estat el de l'inici de la singladura d'un nou govern a Catalunya ple de determinació per assolir alts i nobles objectius pel conjunt de la ciutadania. No endebades, en l'acte de presentació de la precedent memòria de la Comissió, ens dèieu, senyor president, que en el nostre país passaven i passarien coses meravelloses i extraordinàries. Certament que en ocasions que s'esdevingui allò que considerem més raonable, més just i més d'acord amb la realitat de les coses pot arribar a ser un fet meravellós i extraordinari. No ens hauria de semblar un fet meravellós i extraordinari que les decisions en una determinada comunitat es prenguessin sempre d'acord amb la voluntat majoritària de la població expressada en llibertat. En la història de la humanitat, aquest procedir sí que té caràcter extraordinari i és un guany meravellós de tot just abans d'ahir, o potser de només ahir. Però en el nostre present aquesta hauria de ser sempre la regla, la normalitat, allò ordinari o corrent, valuós i apreciat, però no per això extraordinari. En el temps que coneixem com a història, sempre hi ha hagut dret, normes jurídiques, lleis i jutges que les han aplicat. Però una altra cosa és que aquest dret, aquestes lleis, aplicades pels tribunals, hagin acomplert la idea de justícia que tenim a dia d'avui, que es fonamenta en el respecte als drets bàsics de les persones, als drets humans i a les llibertats fonamentals. Aquest estat
un camí molt llarg i sempre inacabat en què una generació pren el relleu de la precedent i el dona a la següent. Nosaltres hem fet avançar els drets que els nostres avis i besavis tan sols vagin imaginar i segurament ara encara no som capaços de pensar en els drets que els nostres nets i besnets guanyaran i defensaran com a naturals i propis de la dignitat de l'ésser humà. Tot just fa un any també ens demanava el senyor president que fóssim valents i rigorosos en la nostra tasca d'aplicació del dret, perquè en el rigor i en la valentia hi ha la font de la seguretat indispensable perquè pugui haver-hi justícia. Ens demanava o ensems d'una manera que vull destacar, especialment avui, en què prenen possessió dos nous membres de la comissió, que tinguéssim la dignitat de la lleialtat. La dignitat de la lleialtat al poble de Catalunya, la dignitat de la lleialtat a les institucions que el representen. I ens ho dèieu amb la idea del servei als ciutadans, a les persones, per garantir-ne la llibertat, els desitjos, el progrés, la seguretat. Amb la idea que aquesta dignitat de la lleialtat ha de presidir l'actuació de les persones que serveixen les institucions. Persones que en ocupar el càrrec han de servir el càrrec i no servir-se del càrrec. Ens ho dèieu amb la voluntat d'aconseguir un model de país jurídicament sa, allunyat de males praxis o temptacions, i ens interpel·làveu a contribuir que les decisions de les administracions fossin rectes, justes, netes i transparents, i tot amb el lloable objectiu de servir a la idea de la llibertat, la igualtat i el progrés de les persones, per les quals el dret és un noble instrument, però mai una finalitat en ell mateix. No hi ha dret sense drets. La finalitat del dret és la de garantir els drets. M'hi he volgut referir avui de nou perquè aquests són ideals imprescriptibles i unes pautes d'actuació sense caducitat a les quals ha de contribuir la Comissió Jurídica Assessora en l'exercici de la funció consultiva. La confiança en el dret, el respecte a l'ideal de justícia i a l'ordenament jurídic per un igual són cabdals per avançar socialment. La del dret és una obra de generacions que succeeixen. El que una generació guanya, la següent se'n gaudeix i ho consolida. Per això voldria acabar la meva intervenció d'avui en significació d'aquesta idea de la confiança en un futur just i en pau i del relleu de les generacions per aconseguir aquest objectiu amb un dels poemes potser més bonics i alhora més punyents i colpidors de la literatura catalana del darrer terç del segle XX. M'estic referint a Lletra a Dolors, de Miquel Martí Pol, del llibre d'Absències de 1985. Aquest poema és un cant a no caure mai en una espiral de desesperança, a persistir els que quedem quan uns altres se'n van en l'intent per assolir i deixar un món millor i més just els que vindran. A Lletra a Dolors, el poeta ens explica com reacciona l'absència per la pèrdua de la companya de tota una vida i com cal continuar en els nobles objectius de sempre i persistir malgrat l'adversitat. Ens parla Miquel Martí Pol de la certesa que té, com mai, que l'única esperança de sobreviure és estimar amb prou força per convertir tot el que fem en vida i a créixer l'esperança i la bellesa. I del transcurs del temps en l'absència i solitud que transcorre entre el record i l'esforç de persistir quan res no ens és propici. El poeta de Roda de Ter ens diu que tots els colors proclamen vida nova i ens parla amb lucidesa de Dolors. Nosaltres ho podem fer de la nació i de la continuïtat de les generacions que la conformen, entre les que se'n van i les que arriben. Malgrat les maltemsades, cal estimar el que fem i tenir esperança i, sobretot, persistir quan res no ens sembla propici. Així també els juristes i la societat sencera no hem d'abandonar mai la idea que la finalitat del dret rau en la justícia, pensar a sobreviure per millorar el llegat rebut i deixar un món més just a les generacions que vindran. I sobretot persistir en la confiança en l'ordenament jurídic quan res no ens sembla propici. Persistir sempre en la confiança de la força transformadora del dret. Com és tradició en la cloenda de la intervenció,
En aquest Palau de la Generalitat i en nom de la Comissió Jurídica Assessora que presideixo, us agraïm un cop més, senyor president, la vostra confiança i la del govern. I des de la posició institucional que ens correspon, confiem en poder contribuir a créixer l'ideal de la justícia a Catalunya. A persistir en la recta aplicació del dret, també quan res no sembli propici. I a fer-ho amb aquella dignitat de la lleialtat que tant ens demanava. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom, benvolguda consellera, consellera, conseller, president de la Comissió Jurídica Assessora, membres de la Comissió, autoritats, senyores i senyors, en primer lloc, moltíssimes gràcies una vegada més de la vostra feina. Deixi'm que comenci les meves paraules agraint d'una manera molt especial i sentida la feina de dues grans persones que han dedicat una part del seu temps, del seu talent, del seu compromís al nostre país. L'Enric Argullol, que avui és substituït per la Mercè d'Arnaculleta, ha fet una feina de la qual no només en podem nosaltres gaudir, sinó que tota la col·lecció de memòries que s'han anat presentant any rere any són testimoni, testimonien la qualitat i justament la fidelitat a tot allò que els diferents presidents de la Generalitat han anat demanant i han anat esperant de les persones que han actuat amb aquest elevadíssim sentit de la responsabilitat quan han estat al front d'aquest nomenament. Naturalment, a la Margarida Gil, directora fins ara del Servei del Gabinet Jurídic de la Generalitat, per la seva seriositat i la seva disposició, per la fidelitat a la institució, per un sentit de l'alta responsabilitat en un moment d'una especial exigència, també per l'efecte personal i perquè estic convençut que la seva expertesa i el seu coneixement continuaran sent molt útils al nostre país. I naturalment felicitar a la Mercè d'Arnaculleta i en Francesc Esteve per la seva incorporació en aquest veritable, com deia el president, Consell d'Estat de Catalunya, que ja ve d'una llarga tradició, 85 anys, i que espera arribar molt lluny cada vegada consolidant-se sobre unes bases de les quals ens podem sentir tots enormement orgullosos. La memòria que presenteu, president, és una memòria que descriu exactament l'encàrrec que fa el país, no només les institucions, sinó els ciutadans d'aquest país en les seves institucions que li donen tot aquell valor, tota aquella categoria d'estat de dret que li volem del nostre país. Per tant, des d'aquest punt de vista, moltes gràcies per la feina, gràcies pel temps i la forma dels vostres dictàmens, les dues coses són molt importants, i he de dir que vosaltres, amb alguns amigues i amics, teniu una cura especial a cuidar bé el temps i les formes. I això, en una democràcia formal, en què també les formes són molt importants, creieu que ho valorem d'una manera molt especial. No és habitual, i menys quan parlem d'àmbit en què la justícia o el dret hi té alguna cosa a veure, però quan finalment institucions d'aquesta transcendència són capaces de retornar amb temps i forma els encàrrecs que se'ls fan, creieu que això genera a tota la resta un sentiment de confiança molt sòlid i és fonamental per poder desenvolupar la nostra tasca. Gràcies també perquè veu entendre perfectament bé les paraules que jo vaig adreçar fa un any, demanant dignitat, lleialtat, coratge, amb escreix i, per tant, en nom del govern. Estic convençut també que parlo en nom de la societat, agrair-vos aquesta elevadíssima dignitat amb què feu els vostres encàrrecs. La Comissió Jurídica Assessora actua bé, funciona i eleva la credibilitat del nostre sistema democràtic. Per què? Perquè s'allunya de les pràctiques viciades i intervinents que hi ha en altres tradicions, que no és la nostra, i s'apropa a les millors pràctiques europees basades en la professionalitat
i a l'independència. Abans el president Lamarca recordava la frase de no hi ha drets sense drets, efectivament, i podríem fer una evolució més en el moment històric que es troba a Catalunya. No hi ha estat de dret sense estat de drets. I quan parlem de drets, ens referim a tots, tots i cadascun d'ells. No n'hi ha un de menor. El dret a la vida, el dret a l'habitatge, el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a la llibertat d'expressió, el dret dels pobles a decidir lliurement el seu futur. Tot això forma una cistella de drets irrenunciables per cap comunitat que vulgui considerar-se comunitat d'estat de dret. Per tant, hem de parlar d'un estat de drets i tothom que es vulgui emmirallar en el que és Catalunya i el que vol ser Catalunya s'hi ha de poder reconèixer en el respecte dels drets irrenunciables a què una comunitat d'homes i dones lliures té dret. Us agraeixo també la persistència. I persistirem. I us demano que persistiu. Perquè la persistència ens apropa a tots plegats molt més a l'ideal de justícia, a la idea de justícia. És més fàcil abastar l'ideal de justícia si persistim que no pas la idea de renúncia o de resignació. Perquè la renúncia i la resignació no ens apropen al combat de la justícia. Al contrari. I per tant, tot allò que vingui com a conseqüència també, no només dels drets, de la convicció, del compromís, sinó també de la persistència, ens apropa, insisteixo, molt més a la idea de justícia que no pas la idea de renúncia o de resignació, que és el que alguns voldrien, però que, dissortadament per ells, en aquest context i en aquest país, no hi donarem cap tipus de possibilitat ni d'oportunitat. Avui és un bon dia per recordar-ho, que hem persistit. Avui fa 30 anys de l'atemptat d'Hipercor. Si no hagués estat per la persistència, per el valor de tantes i tantes persones, algunes d'elles anònimes, segurament aquest combat no s'hauria guanyat. I avui podem dir que estem més a prop de l'ideal de justícia davant de qui intenta laminar la justícia perquè hem persistit. D'aquí uns anys direm el mateix. Hem aconseguit tot això, hem aconseguit tot allò que el poble de Catalunya s'ha proposat perquè vam persistir, perquè no ens vam resignar, perquè no vam renunciar. Doncs des d'aquesta inspiració, des d'aquesta línia argumental, us agraeixo la feina que a l'avançada segur que fareu tot aquest any i que estic convençut que la memòria de l'any que ve sabreu reflectir amb tanta dignitat i amb tanta claredat i amb tanta transparència com ho heu fet amb la d'enguany. Moltíssimes gràcies. Senyores i senyors, tot seguit els membres de la taula de presidència, juntament amb els membres de la Comissió Jurídica Assessora, es traslladaran a la Galeria Gòtica per realitzar la fotografia institucional de l'acte. Moltes gràcies.